per l'equip i pels professionals de salut de la zona esquerra, van començar a Montnegre, però es van incorporar posteriorment, de forma paulatina, professional d'altres equips del territori, va suposar una aventura i un repte. Vam encarar aquest procés amb una mica de, bueno, un munt de sentiments que es trobaven, no? Entre la por, el saber si ho podríem portar a terme o no, i per sobre de tot el compromís de participar en aquell moment de la pandèmia en què els professionals de primària pensàvem que tenien que continuar acompanyant a la comunitat com fem habitualment, no? I havíem de trobar la manera, i aquesta va ser la manera que vam trobar nosaltres. Organitzativament també va suposar un repte, perquè vam passar de ser tres persones per torn a ser, pues, no sé, unes 15 o més professionals per torn. Vam acabar treballant a l'hotel unes 50, entre 50 i 60 persones sanitàries del SAP, i després els de l'hotel d'acollida, els cuiners, els de neteja, o sigui que per nosaltres va ser un projecte important. El perfil de pacients, Judit, us explica una mica. Sí, bueno, l'Hotel Salut és un dispositiu que vam convertir l'Hotel Medià de Sarrià en un equipament de salut. Els pacients els primers dies arribaven en ambulància i després, te'n recordes, van començar a arribar en autobús de 20 en 20, no paren d'arribar, i el primer que feien quan els pacients arribaven a l'hotel era l'acolliment per part de l'equip sanitari, feien el primer contacte, miraven les constants, i ja pujaven a l'habitació. Un cop a l'habitació estaven els treballadors socials, que feien una trucada telefònica des del mateix hotel, perquè no podíem tenir un contacte directe amb els pacients que estaven ingressats. Fèiem una trucada telefònica per fer un primer acolliment, que sentíssim com si estiguessin a casa, i també fer la contenció i l'atenció psicosocial que necessitaven en aquest moment, i valorar quines necessitats tenien. Entre d'elles vam detectar que moltes persones arribaven amb molta necessitat de necessitats bàsiques, com és la roba, productes d'higiene... Sí. I llavors bueno, vam fer coordinació amb agents comunitaris per tal de poder vestir amb tot aquest material per poder oferir a aquelles pacients que ingressaven, no disposaven del suport social necessari a fora, perquè els hi portessin tot el que necessitaven ingressats a l'hotel. Mm. Alguns també van començar a veure que arribaven a nivell de salut una mica justets, amb la qual vam anar incrementant. En el primer moment no hi havia professionals de medicina a l'hotel, es van incorporar, vam haver d'elaborar l'alta perquè vam pensar que havíem de donar una informació a l'equip d'atenció primària quan adreçàvem aquestes persones a la comunitat, i bueno, vam anar fent tot un ajust. En aquest moment tenim anècdotes perquè va venir un nadó molt petitet, i en aquell moment no pensàvem que vingués un bebè tan petit, no? I no sabíem com pesar-lo, i a la cuina de l'hotel hi havia una Thermomix i vam utilitzar, no? Després ja els companys d'altres equips de pediatria ens van facilitar pulsioxímetres de pediatria, un pesanadons, però en aquell moment, bueno, vam haver de fer l'enginy. I, bueno, estant a l'hotel vam viure moltes situacions complicades amb els pacients, com per exemple una dona que va ingressar a l'Hotel Salut i el seu home es trobava en aquell moment a l'hospital. Des de l'hotel, els professionals, en coordinació amb la família, vam aconseguir que aquesta pacient pogués parlar amb el seu home, el qual finalment va acabar morint, i la dona es trobava ingressada a l'Hotel Salut, i nosaltres vam intentar, la mesura del possible, fer l'acolliment. Inclús un professional es va posar l'EPI i va pujar a l'habitació per donar-li una abraçada en aquests moments tan complicats. I també al poble. Sí, eren vivències que ens anaven... Bueno, van unir molt a tots els professionals, tant els sanitaris com els professionals de cuina, de neteja, i s'han generat vincles molt importants, i també amb tota la comunitat, que es anava volcant en tots els moments. Vam tenir el Pol, que lluitava contra la leucèmia amb 18 mesos, i que, bueno, que la sortida va ser molt festiva per part de tots, no? Teníem en compte el tema de que quan els adreçàvem a la comunitat, pues s'anessin acompanyats en el sentiment nostre de que estàvem amb ells. Inclús, bueno, pues un senyor que va comentar, no?, que l'únic que volia era arribar a casa i abraçar la seva dona i seure amb ella.
Bueno, i també ens quedem amb l'acolliment de diferents comerços que el dia de Sant Jordi i el dia de Pasqua ens portaven detalls tant per nosaltres com per als pacients que estaven ingressats, que realment uh-huh. molt agraïts, i ens quedem amb l'orgull d'equip. Com gràcies a un treball en equip, amb molts perfils professionals, vam poder convertir el que era un hotel en un dispositiu de salut i poder atendre aquelles persones que ingressaven. Uh-huh. I amb els vincles amb la comunitat que han generat intervencions posteriors que seguim donant per créixer. Gràcies. Molt bé.